Presentem 29 poemes per al dia a dia i un per a la nit de Carles Cano amb il·lustracions de Paco Jiménez, que ha sigut publicat per Edicions Bromera. Carles, Paco, benvinguts. 29 poemes, 29, res de 20, ja Neruda ja està superat. Res, res. 29, bueno, en realitat són 30, perquè és 29 per al dia a dia i un per a la nit, si t'atrevisses. Sí, sí. Per què t'has d'atrevir? Ah, perquè és de por, és perquè d'alguna manera l'últim poema el que diu és que el llit se te traga i és com un te deglutir, és una espècie de monstre que acaba, que tu acabes dintre de la panxa i acabes en un soroll per ahí. Poesia, que feia temps que no publicaves poesia. Sí, feia ja... bueno, en realitat este és el segon llibre de poemes que he fet. Sí. I este, la veritat és que ha sigut un espigolat, ha sigut un poc de muntons de poemes que jo tenia esparsos per ahí, en uns llibres i altres, i això, i els he anat arrejuntant i d'alguna manera donant-los un poc de unitat, no? Que era lo més difícil. Jo crec que hi ha una unitat que tenen. Este matí ho pensava, perquè l'hem presentat, no? I dic, ostres, què podia dir del llibre, no? Jo crec que el llibre el que celebra és l'alegria, el goig de viure, les petites coses, jo crec que està de ple d'això, de detalls i de, ei, que no puguem amb nosaltres, que portem el somriure per bandera i continuem disfrutant de les petites coses i de tot allò que realment val la pena. I quines temàtiques toques per als xiquets? Pues, mira, n'hi ha una part que és, diguem, de l'escola, hi ha una altra que són animalades, entonces en animalades caben des de uns embarbussaments amb la cabra de l'horta, de la Font Roja, fins a unes endevinalles d'una rata penal i un gat, o una anglesa molt fina, pat, una anglesa molt fina, un pet s'ha tirat la gorrina, amb la mà al pit, molt educat, un pepet, un xicot, li ha demanat, pot tornar-ho a repetir? M'ho he perdut i m'encanta quan puta puput. I no patisca vostè. I un flant els pits, s'ha arriat tres pits, que ha trencat dos pots i un plat. I així, put, perdó, punt i final. Pat, pet, pit, pot, put. Paco, una volta més en Carles, ja és un tàndem, això ja és un clàssic. És un acostum o un dixi, no sé què serà. I tampoc és la primera vegada que il·lustres poemes. Efectivament, de poemes n'he fet ja amb aquest sis llibres de poemes. I cada any que passa o cada llibre que faig de poesia me reafirme més en la idea que ja me va sobtar durant el primer, que va ser de Carles, que la poesia és el millor company per als meus dibuixos. Em trobo molt còmode, em resulta molt àgil, no tinc, diguem-ne, les condicionants que té un llibre de narrativa, que has de mantindre una seqüència i uns personatges. Així cada poema és diferent, tractes temes diferents, i em donen molta llibertat per a fer propostes completament diferents també, no? Tu ja saps que jo no me limite a il·lustrar el que diu el poema, sinó a buscar-li una altra visió, un altre punt de vista, o fins i tot una altra broma o un joc visual, que és el que més m'agrada. No. Imatges textuals, que mos venen per la paraula i per el poema, imatges visuals. Sí, poemes, fins i tot m'atreviria a dir, no en el sentit de la poesia visual que feia Joan Brossa, sí. Que alguna cosa tenia. Però no te dic en quant a imatges, sí, representació són, visual. Exacte. Sí, sí, sí. Sí. Quin és el poema que més satisfet està d'haver il·lustrat? Doncs, mira, me costa decidir. Hi ha un, possiblement el de l'hivern. El de l'hivern, m'agrada molt el poema i m'agrada molt com ha quedat el dibuix. Parla de lo dur que és l'hivern. Bueno, Carles, és que durant els quatre poemes que parlen de les estacions, fa una referència als trens de les estacions i a les estacions. I m'agrada això perquè reflecteix molt bé el que és l'hivern, sempre amb sentit de l'humor, com fa ell, i jo he fet una, com una recreació d'aquestes màquines, les locomotores, de principis dels anys 30, que se dissenyaven més que se fabricaven, perquè quedaven més bé en aquest imaginari de fictici dels dissenyadors de l'època, i he recreat un poc posant-li cara fins i tot a la locomotora. Jo penso que és dels més bonics. Ara us heu deixat aquests 29 poemes per al dia a dia i un per la nit, però esteu preparant alguna cosa més conjunta? Sí. Sí, sí. És un tema perillós. Un tema perillós. Sí, ho conte o què? Sí, conta el perill. Bueno, perill. Anem a veure si heu posat l'últim poema, que és, sí. Si t'atrevixes, però... Sí, sí. Bé, el que estem preparant
és un llibre un poc bèstia de Carles, que parla de coses políticament discutibles. I està aprovat per l'editorial, però ara tinc que fer jo els dibuixos d'una princesa que és molt capritxosa, que ho vol tot per ella, i es diu Tot per mi. La princesa Tot per mi. I a més és que té una, no sé si, una qualitat física molt cridanera, i que s'unfla quan menja bunyols de vent i encara se li fan més evidents. I no sé jo fins a on l'autocensura autocensura funcionarà. Però vosaltres mai heu sigut políticament correctes, eh? Sí, sí, però vaja, és... A veure, si aquí sóc jo qui censura el tema o el censura l'editor, ja ho veurem. Està per veure. Mentre arriba aquesta princesa Tot per mi, se queden com 29 poemes per al dia, a dia, i un per a la nit. Carles Cano, Paco Jiménez, un plaer, com sempre, parlar amb vosaltres. Gràcies. I per portar-nos aquestes coses tan boniques, divertides i amb ganes de viure.